Nosaltres la veritat és que quan comencem estem en contra de com en contra de la pujada tan exorbitant de preus que es van fer al llarg d'infants i no compartim el seu anàlisi. El primer que hem de dir és que aquí falta un... Ens agradaria que hi hagués un informe econòmic una mica més detallat. I segon, home, els arguments que vostè diu de la disminució de la natalitat, doncs home, el que s'hauria d'enviar no és la natalitat, sinó els nens empadronats a Massanet. I si mirem els nens empadronats a Massanet d'aquestes edats, de 0 a 1 anys, de 1 a 2 o 2 a 3, l'any passat i aquest, veurem que les diferències són mínimes. Una cosa és la natalitat i una altra cosa són els nens que tenim a Massanet, que han pogut venir de fora, molts d'ells. I si s'ho mira, doncs la veritat és que les dades són pràcticament iguals. Clar, vostè ha de pensar que la pujada exorbitant de preus no té conseqüències. Llavors nosaltres li proposem que torni a posar els preus anteriors i llavors sabrem quina és la causa. Vostès tornen a posar de 164 euros a 120 i llavors sí que podem, o a 112, perdó, llavors sí que podem veure quines són les causes. Podem dir que potser no són per la pujada. En un moment com l'actual, ja sabem que hi ha dèficit. En un moment com l'actual, on les famílies no tenen recursos, precisament el que s'havia de fer era baixar. Vostès veuen que han baixat a dir. Això sí que els interessa. Però la llar d'infants no. La pugen un 45%. Si fem el mateix amb tots els serveis, home, serveis esportius, perdem el 100%. Allà les unitats perdem el 100%, la biblioteca perdem el 100%, perquè aquests serveis són deficitaris completament. Però és una qüestió d'ideologia política. Hem de saber què volem fer i si estem disposats a pagar el preu. Les famílies avui dia ho estan passant molt malament. Volem ajudar-les o no volem ajudar-les? És aquí la qüestió. L'Ajuntament, vostè no ho ha dit, però aquest any s'estalviarà un 7% en despeses de personal per la rebaixada que ha marcat el govern de Rajoy. Això suposa 140 milions d'euros. Podien aprofitar aquests recursos per seguir subvencionant la llar d'infants. Però no ho fan. I és culpa de vostès que baixin un 45% de les inscripcions. Han pujat un 44% i baixa un 45% de les inscripcions. Miri, el que pot fer és pujar una mica més i ja tanquem la llar d'infants. La puja d'un 60 i ja només en quedarem amb 25 nens on hi ha. Aquesta no és la solució. S'han equivocat i jo els hi prego que ho rectifiquin. En lloc de destinar els recursos a altres qüestions, destinem-los a ajudar les famílies i de pas no haurem de pagar 20.000 euros d'indemnització. Pagar l'atur a 3 persones que ens agradi o no, el pagarem entre tots. I no donar servei segurament a les 30 famílies, perquè són 30 anys. Llavors, nosaltres la veritat és que estem completament en desacord amb això. Ens agradaria que ho rectifiquessin i a lo millor doncs s'apotaria més nens, el dèficit continuaria sent, però no tindríem 3 persones a l'atur i donarem servei a 30 famílies més. I res més. Gràcies, senyor Martínez, que la paraula. L'exposició de la regió d'educació ve prou documentada i prou argumentada com per arribar a les conclusions que venen motivats, no només per raons econòmiques, que exposen molt bé, sinó també per un posicionament, diríem, del concepte que és el servei al ciutadà. El tema que avui toquem no només és afecte a uns treballadors de l'Ajuntament, o a TIA, sinó que també afecta els usuaris, perquè és un servei que dona l'Ajuntament. I aquí és, diríem, on ha d'haver també posició política respecte als serveis. Refereixo que quan un servei és deficitari, pot ser una mica deficitari, molt deficitari,
o com sembla que és la norma inexcusable, que ha de ser dèficit zero, no? I així ens trobem tots plegats que estem vivint la situació, que com havia dit una vegada el president Mas, ja s'ha tocat més enllà del moll de l'os. I aquest és un dels temes del moll de l'os, perquè ens trobem que per tot el conjunt de raons que vostè ha explicat, el resultat final és unes persones es queden sempre a l'altre i gent, usuari d'un servei, no hi poden accedir per diferents raons. Aquest és el resultat. Això és preocupant, és dramàtic, perquè ja fa com 3 anys que hi ha aquesta filosofia de dir escapcem perquè els serveis són deficitaris i hem d'anar a equilibrar el vostre dèficit. I el resultat és que no s'ocupa feina, sinó tot el contrari, s'ocupa el control d'aturats i l'usuari que hem de protegir. Jo recordo que fa un any estàvem debatent els ordenances fiscals, que pot un dia d'aquest, i seré. I ja vam parlar d'aquest tema. I sortien els mateixos arguments, que era molt deficitari i tal, no? I va haver una pujada, justificada. Justificada, jo el puc entendre que es justifica, clar, si els ingressos per part de la Generalitat pel que fa a la subvenció baixa, vostès es troben que o en posen, o en busquen, o en posen, o carreguen la quota. I jo em volia fer equilibris, però es va posar la quota. I llavors recordo que es va plantejar que per què no s'estudiaven en tot el que són els serveis públics el tema de la tarifació social. I vostès aquí van fer una argumentació sobre la llei, sobre els preus públics i les tarifes i els equilibris. Una història que semblava que era supercomplicada i difícilíssima. Si avui vostès han llegit el diari a l'Ajuntament de Lloret de Mar, justament amb el tema de les llars d'infants, s'ha acordat una tarifació social en funció de les rentes i de la realitat social de cada família. Governat per Convergència, és a dir, que quan hi ha consciència d'un tema que preocupa la societat, hi ha voluntats, hi ha sortides, possibilitats de sortides. Òbviament, quan vam arribar al mes de maig, que sembla que ens van reunir, ells van dir pugem ara, després del 30, pugem 30 més, és a dir, més o menys 96, és a dir, en un any s'ha pujat en el seu cas el 50%, que són 50 o 60 euros mensuals, són 600 euros a l'any per una família, nosaltres els hi vam dir. Trobàvem que era equivocat, que féssim un altre plantejament, perquè el resultat seria que hi havia una davallada d'inscripcions. Al marge del que vostè dic, que segurament és veritat, que com que hi ha tant d'atur, és un poble que de no haver-ne massa hem passat a ser dels pobles més d'atur, doncs no s'hi nascia de casa i si no, doncs no porta una pròpia atura, és una de les possibles, no és un pas que no. Però llavors ja li vam plantejar que quina és el pas segon que vostè s'havia de plantejar ja i preparar-se. És que com hi hauria la ballada, òbvia, d'inscripcions i de gent en carrer. Això era conseqüència inevitable, ara ens hi hem trobat, no? Jo recollia els seus números, que amb el tema de les inscripcions, els heu venit, que estarem potser uns anys, que no tindrem aquelles dades dels 80 classes ocupades. És probable, no? I llavors plantegem això, un cicle que estava bé per part de l'Ajuntament fer una previsió de revolució de la plantilla, perquè si el tocador es cantava, si hi ha menys alumnat, evidentment has d'adequar això. Però això es podria fer de forma gradual. I una forma era ajustant quota per facilitar al màxim la possibilitat que la família pugui anar. I d'aquesta manera també fa que en lloc d'haver d'acomiadar 3 persones, podrien més que acomiadar una o una mitja. I l'any que ve pots tornar a fer una reordenació de la partida. No conec exactament l'organització del servei que vostè diu, que sembla que vostè raona que donarà un millor servei. Està més endreçat, més reorganitzat i que la qualitat dels serveis serà més possible. No ho sé exactament, però com vostè explica, suposo que ho haurà estudiat i el que hagués
escrita, ho hem consensuat, ho hem estat treballant, per tant, ho sabem. És a dir, ha estat una oportunitat de fer millor les coses. En aquest sentit, jo el felicito. Amb l'altre no puc estar d'acord, no? Jo torno a posar sobre la taula, ja que demà estàs a treballar amb les ordenances fiscals i els pressupostos del tema de la tarifació social. Tots sabem que Massanet de la Selva, perquè això és estadística, i dius, no? Que és cap, que s'ha perdut això, l'institut aquest estudi de les dades estadístiques, Massanet de Catalunya està a la franja dels 10 o dels 15 o 20 municipis amb una renda bàsica, una renda per càpita més baixa. És un poble amb realment problemes greus. I això ho saben els serveis socials, ho saben Càritas i ho saben vostès, perquè és diners que vostè no pot saber. Per tant, s'ha de tenir una sensibilitat especial per tot aquest sector de gent que està passant mal. I retocar un àmbit com és l'educatiu, ja sabem que això el que fa és que no avançar en el país, el país no avança. Si toques aquells elements bàsics, no només del benestar social, sinó de l'evolució de les persones. No? I estarem tots d'acord, perquè tothom ho diu. El que us recordo ho deia, que ara deia que no pensava en donar tisores, ni de sanitat ni educació, de serveis socials. I es donen coses així. Per tant, jo crec que vostès també tenen l'oportunitat de minvar l'efecte de la situació. I crec que encara tenen una altra oportunitat de plantejar-se les balances fiscals a millorar-ho. Perquè tinc la impressió que pot passar com fa un any, que també és el que diu, és cert, es va plantejar, es van tocar dos punts, dos dècimes de l'IBI, això significava 200.000 euros menys, poder per barba, per ciutadà, eren 20 euros, però a l'Ajuntament de 200.000 euros per fer un servei realment a aquestes persones necessitades a pocs exactament el mateix. Es poden tornar a salir, perdre 200.000 euros més i la gent que rebeu necessita, doncs, que s'apagui. Doncs aquesta no és la funció dels polítics que estan al capdavant de la responsabilitat de la gestió i de l'administració dels béns dels ciutadans. Crec que aquesta vostè ha de tenir sensibilitat per aquest tema i en aquest cas no ho entenc. Malgrat que hem intentat millorar les coses, crec que no ho hem fet molt bé.